Avui farem un dels productes més moderns que hem fet mai en el programa, i és una barra. Per fer-la necessitem 900 grams de farina blanca i 100 grams de farina integral d'espelta, la nostra miqueta de sal, uns 18 grams, fermentarem tant amb massa mare com amb llevat, és interessant utilitzar les dues per aconseguir més volum, i per últim, aigua, uns 700 grams d'aigua. Som-hi! El que fem és barrejar aigua i farina i, com sempre, farem la nostra amiga autòlisis. Sabeu que és un recurs molt útil per reduir el temps d'amassat. Quan veieu que ja no queda farina solta, tota s'ha hidratat, ja fem aquest repòs. Amb 15 minutets en tenim més que suficient. Molt bé, ja podem, com sempre que fem autòlisis, començar a afegir la resta d'ingredients. La massa mare, una miqueta de llevat i el toc de sal. Amb aquesta micona d'aigua que sempre ens reservem, ens anirà bé per diluir tots els ingredients i que sigui més senzill de pastar. Per aquestes masses de mitja hidratació, per acabar el pastat, és molt més senzill fer-lo directament sobre la taula. Anem desenvolupant el gluten cada vegada més. Si noteu que s'està trencant molt i no us ajuda, deixeu-la 2 minutets. Deixem 2 minutets que relaxi i seguim fent plecs. Quan ja no se'ns enganxa la massa a les mans, ni tampoc tant al taulell, ja podem donar per acabat el pastat, així que començarem el que en diem la primera fermentació. Durarà tota la nit, així que va, a dormir i demà veureu unes barres espectaculars. Què? Heu dormit bé? Estic segur que la massa molt millor que nosaltres. Mireu quin tacte té. Fem uns talls d'uns 300 grams aproximadament. Agafem la peça i l'anem voltant per donar-li no només una forma arrodonida, sinó a més una certa tensió. Veieu? Ben rodoneta i au. 15 minutets fins començar a fer la forma de les barres. Com veieu, aquests 15 minutets de repòs han sigut molt útils perquè ja hem perdut aquella tensió inicial que l'havíem donat al preformat. I és per això que ja podem començar a formar. Fer aquest cilindre allargat el més regular possible només es aconsegueix a base d'experiència. A mi em va costar també una miqueta. I és per això que us explico de la següent manera. Aplaneu-ho bé amb la mà, no tingueu por. Aquí sí que podem desgasificar el producte. Un cop tingueu aquest rectangle ben presentat, comencem a donar-li voltes. El pleguem sobre si mateix i amb les puntes dels dits tanquem. Anem al següent. Tornem a agafar el cilindre, tanquem una miqueta més. Al final tenim una lligada, aquesta unió, que segellarem bé amb la part inferior del palmell. I ara, amb la mà en forma de cassoleta, així arrodonida, aneu amb compte fent girar la barra, molt important, si no se us enganxarà. I ara afegim la segona mà i anem estirant. Al final l'objectiu és que ens quedi una peça, com veieu, allargadeta, ben tensa, però a més, que té aquesta lligada ben recta. Per cert, enfarineu la tela on reposarem, ben enfarinada, i que posarem a fermentar aquí a la tela. El que podeu fer és doblegareu la tela o el drap perquè no s'enganxin durant la fermentació. Aquesta segona fermentació que ara farem serà ben curta. Amb una horeta a temperatura ambient ja en tindrem suficient. Comenceu a precalentar el forn ben alt, 250 graus, amb una pedra de forn que ara venim. Com veieu, amb una horeta no dona gaire temps a augmentar de volum, però veieu que té una textura com més flonja i més relaxada, doncs això és ideal. Agafem en compte de no desgasificar, anem a la següent, i farem un tall amb el tallant en 45 graus de punta a punta, sense por. Quan ja tenim tallat no podem trigar gaire a posar-lo pel forn, ben alt, a 250 graus, vapor a dintre del forn, durant uns 5 minuts courem a màxima temperatura i després uns 20 minutets més esperant que surtin aquestes barres espectaculars. Va, esperem una miqueta. Molt bé, mireu. Quina preciositat! La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.